hem detectat que el problema existeix, que és greu, que hi ha una preocupació ciutadana i per això ara crearem, diguem-ne, els espais per poder tenir tota aquesta informació, per poder coordinar-nos amb Fiscalia i per poder actuar com a ajuntament i amb un protocol, perquè fins ara no hi havia un protocol i no hi havia, diguem-ne, unes instruccions clares de què fer quan ens trobem davant d'aquesta situació.